En el següent vídeo analitzarem qui vivia a les ciutats a l'edat mitjana. Ja havíem vist en un vídeo anterior com els canvis econòmics i demogràfics que tenen lloc a la plena edat mitjana ajudaran al ressorgiment de les ciutats. Aquest creixement de les ciutats, a més, comportarà uns canvis profunds en la societat d'aquesta època. Nosaltres ja havíem vist com en l'etapa anterior, és a dir, durant l'alta edat mitjana, s'havia conformat allò que anomenem societat estamental o també se li pot dir societat feudal. Aquesta societat estava formada per uns grups socials hermètics que anomenem estaments. Deim que són hermètics perquè tant la possibilitat d'ascendir com de descendir socialment era pràcticament impossible. L'únic estament al qual no es pertanyia per naixement era el clergat. Aquesta societat estava dividida en dos grans grups, els privilegiats i els no privilegiats, i dins dels privilegiats tindríem el rei, la noblesa i el clergat, i la resta de la població eren els no privilegiats. Però ara, gràcies a tots aquests canvis que afavoriran el ressorgiment de les ciutats, apareixerà un nou grup social, el qual anomenem la burgesia. Si recordes, també havíem dit que la paraula burgesia deriva de burgès i al mateix temps burgès deriva de burg, que era com es coneixien els castells a l'edat mitjana. En un primer moment, els burgesos només eren els artesans, però amb el pas del temps aquesta paraula va passar a denominar tots els habitants de la ciutat. Així mateix, també havíem dit que aquest grup nou, la burgesia, hauria de pertànyer dins el grup dels no privilegiats. Per tant, dins aquest grup d'aquí, que era el que coneixíem fins ara, hauríem d'afegir també la burgesia. De totes maneres, la gran majoria de la població seguien essent pagesos. Una altra diferència que caracteritza aquest grup és que la base de la seva riquesa no prové de la terra, com era el cas de la noblesa, sinó que prové dels diners que obtenien dels seus negocis, atès que la majoria de burgesos eren comerciants, artesans i banquers. Segons el seu nivell de vida i de riquesa, podem distingir dos subgrups dins la burgesia: l'alta burgesia i la petita burgesia. En el cas de l'alta burgesia estem parlant de banquers i de grans comerciants, i en el cas de la petita burgesia parlarem d'artesans i de petits comerciants. La burgesia arribarà a tenir un paper polític molt important. De fet, es convertirà en el gran aliat de la monarquia, tot i que això ho estudiarem una mica més endavant. Amb el pas del temps, la burgesia es proposarà conquerir els drets polítics, atès que els diners ja els havien conquerit i de sobre. A més de la burgesia, a les ciutats també vivien altres grups socials. Anem a veure ara quins són. Un d'aquests grups era el que anomenam patriciat urbà. Estava format bàsicament per la noblesa i per l'alta jerarquia eclesiàstica, com puguin ser els bisbes, els arcabisbes, els cardenals, etc. Aquesta gent anava a viure a la ciutat perquè es sentien atrets per la vida urbana. Eren una minoria que gaudien del monopoli dels càrrecs públics, és a dir, ocupaven els càrrecs dins les institucions de govern municipal. Va ser freqüent durant l'edat mitjana una aliança de la noblesa amb l'alta burgesia. Això significa que es concertaven matrimonis entre homes i dones de famílies nobles amb homes i dones de famílies burgeses. I això es feia bàsicament perquè l'altre grup tenia una cosa que interessava a l'altra part. És a dir, en el cas de la noblesa, li interessava tots aquests doblers que havien acumulat l'alta burgesia gràcies als seus negocis. I en el cas de la burgesia, allò que interessava de la noblesa eren els títols nobiliaris, és a dir, poder-se passar a anomenar comtes, ducs, marquesos, etc.
També va ser freqüent durant l'edat mitjana que hi hagués enfrontaments entre bàndols oposats dins una mateixa ciutat. L'exemple més conegut és el que va tenir lloc a les ciutats italianes entre dos bàndols coneguts com els Güelfs, que eren partidaris del papa, i els Gibel·lins, que eren partidaris de l'emperador. Aquest patriciat urbà vivia en palaus senyorials de dimensions molt grans, amb tota casta de luxes, en criats, en servents, etc., i a més ubicats en els barris més rics i més vells de les ciutats. També vivien a les ciutats membres del baix clergat, estan parlant sobretot del clergat regular, i dins aquest, especialment, dels frares dominics i els franciscans, que varen fundar nombrosos convents a les ciutats més importants d'arreu d'Europa. També hi havia convents de monges, igualment. Un altre grup seria aquell format per gent de condició humil en el sentit més ample de la paraula. Aquí podríem trobar criats i servents, que normalment treballaven als palaus senyorials d'aquest patriciat urbà del qual hem estat parlant fa un moment, i també botiguers i petits artesans, que vivien de manera molt humil, sense poder permetre's molts de capricis ni luxes. Així mateix, també residien a les ciutats estudiants i professors universitaris que anaren a viure en aquests llocs amb l'aparició de les primeres universitats que tenen lloc precisament en aquesta època. Ja havíem parlat d'algunes universitats, les més destacades serien la de Bolonya, Itàlia, la d'Oxford, Anglaterra, la Universitat de París, etc. Encara un altre grup era el de les minories religioses. Estan parlant dels jueus i dels musulmans. Aquestes persones residien en barris que estaven separats de la resta de barris de la ciutat. En el cas dels jueus, aquests barris s'anomenen aljames o calls. I en el cas dels musulmans s'anomenen moreries. I finalment el darrer grup seria el de les classes marginals. Ens referim als captaires, és a dir, aquelles persones que demanaven almoina, els lladres, les prostitutes, etc. Aquestes persones pidolaven, és a dir, demanaven caritat, o alguns d'ells arribaven a delinquir per poder sobreviure. D'on sortia tota aquesta gent que anava a viure a les ciutats? En general, es tractava de gent que fugia del camp on ja no quedaven terres per cultivar i, a més, ja no hi havia feina tampoc per ells. És el que anomenam excedent de mà d'obra agrícola. Recorda que excedent és una cosa que sobra. I aquesta gent ara sobrava perquè havia augmentat moltíssim el nombre d'habitants, és a dir, l'augment demogràfic. A més, aquestes persones, juntament també amb els nobles i amb els eclesiàstics, es sentien atrets per la vida urbana que consideraven més atractiva, més còmoda, que no pas la vida al camp. I, finalment, i sens dubte és un dels motius pels quals la gent migrava a les ciutats, és aquesta recerca de llibertat, és a dir, aconseguir desfer-se del jou de la servitud feudal, no haver de tenir un senyor feudal que et sotmet a unes condicions de vida molt miserables. De fet, si un serf aconseguia sobreviure tot un any a una ciutat, era considerat lliure a partir d'aleshores. De quants habitants parlam quan parlam d'aquest creixement de les ciutats? Bé, encara ens podrien semblar que són poques persones, però per l'època, en alguns casos, són xifres considerables. De totes maneres, el nombre d'habitants de l'Europa cristiana, de l'Europa occidental, no és comparable al nombre d'habitants que tenien les ciutats islàmiques. Estaven molt més desenvolupades en aquest sentit. En quant a les ciutats més habitades, les del nord d'Itàlia, com per exemple Venècia, Milà, estaríem parlant de més de 150.000 habitants. També en aquesta zona hi hauria Gènova i Florència, que sobrepassarien els 80.000 habitants,
I després també hi havia ciutats importants a la zona de Flandes, tot i que no apareixen en aquest mapa, les ciutats de Gant i de Bruges tindrien també una mica més de 40.000 habitants. En el cas d'una ciutat situada a la península Ibèrica, sabem que Barcelona durant aquesta època tenia uns 25.000 habitants i, per exemple, Burgos, que estaria cap al nord d'Espanya, tindria uns 10.000 habitants, tan sols. Tot i que per l'època era una xifra important. I ja per acabar parlarem de com era el govern d'aquestes ciutats. En un principi, quan les ciutats encara no eren molt grans, existien unes assemblees de veïns en què participaven tots els habitants de la ciutat. Aquí es debatien tots aquells temes que eren d'interès per tota la comunitat. Però a mesura que va passar el temps i les ciutats anaven creixent i creixent, de cada vegada era més difícil convocar a tots els ciutadans en aquestes assemblees. Va ser en aquests moments quan les assemblees de veïns varen donar pas al que coneixem com a consells o ajuntaments. Els burgesos varen lluitar durament per aconseguir el que coneixem com a autonomia de govern municipal, és a dir, poder arribar a tenir unes institucions i uns òrgans d'autogovern. Això es deu a que, en un principi, moltes ciutats estaven sotmeses a un senyor que era, diguem, el senyor de les terres on s'ubicaven aquestes ciutats. Podria tractar-se d'un noble, un senyor feudal, un rei o també una autoritat eclesiàstica. D'aquesta manera, l'objectiu prioritari de les ciutats serà, a partir d'aquests moments, obtenir allò que coneixem amb el nom de fur, que era una sèrie de privilegis. Aquests furs els podien atorgar els reis, els senyors o les autoritats eclesiàstiques, depenent una mica de qui era dependent aquell territori de la ciutat. El fur s'establien tant la manera com s'havien de governar aquestes ciutats com també els privilegis que s'atorgaven als habitants d'aquestes urbs. L'obtenció d'aquests furs no era gratuïta. De fet, s'havien de pagar grans sumes i grans quantitats de diners. Però al mateix temps, obtenir aquests furs feia que molta més gent volgués anar a viure en aquests llocs, especialment els comerciants i els artesans. En el cas dels comerciants, això era important per poder comerciar, diguem-ne, de manera segura. I això era una peça clau per a la prosperitat d'aquesta ciutat. El govern de les ciutats estava format per un batle, o també conegut com a burgmestre en algunes ciutats d'Europa, que era elegit de manera temporal, i els magistrats, que eren aquells que executaven les decisions que prenia el Consell o Ajuntament. Executar una decisió vol dir dur-la a terme. Bàsicament, les funcions d'aquests consells o ajuntaments eren la gestió de la hisenda, és a dir, recaptar imposts, també organitzar la defensa de la ciutat, s'encarregaven, per exemple, del manteniment de les murades, i també gestionaven escoles i hospitals que estaven ubicats en aquestes zones. I fins aquí arriba aquest vídeo sobre els habitants de les ciutats a l'edat mitjana i també la forma de govern, i espero que us hagi agradat i que us hagi estat d'utilitat.